Pastis Buenri, les llegendes de la música màquina i de la discoteca per què? Per fi aquí a Andorra, el dissabte 9 d'agost al Club Bandidos, en una nova edició especial de l'Andorra Remember Festival. Entrades a la venda i entrades VIP també disponibles. Si voleu passar la nit aquí, en aquest reservat, amb tota la intimitat, però amb una nit salvatge, les teniu disponibles. Però si el que voleu és viure una experiència total, amb una nit plena de bogeria, acompanyats dels mítics Pastis Buenri i els demés DJs, Rubén XXL, Marki Vega i Naiara, aquest és el vostre VIP, un únic VIP exclusiu on compartireu tota la nit amb tot l'equip i amb Pastis Buenri, una nit salvatge aquí al Club Bandidos, el dissabte 9 d'agost.